L'escorxador d'Igualada ha estat un dels primers espais que s'ha omplert aquest dijous per donar el tret de sortida a la mostra. Els alumnes de l'escola Taneu Igualadí han gaudit d'una ficció que aborda la relació entre l'educació, la societat i la violència amb l'espectacle Cry Babies de la companyia catalana de Followers. I és que els més petits són sempre el públic més fidel i matiner de la fira. En total seran 2.000 els alumnes de 18 centres que hauran trepitjat algun dels 12 espais habilitats durant els dos primers dies de fira. A partir del cap de setmana podran veure els espectacles amb familiars i amics. El teatre infantil i juvenil, el millor que es fa no a casa nostra sinó arreu, seran els protagonistes d'uns dies molt especials. Igualada té ganes de mostra, l'activisme cultural és l'activisme de la felicitat, la cultura és el que ens permetrà lluitar contra el feixisme, contra el totalitarisme, contra els autoritarismes i per tant que això arribi als nostres infants i als nostres joves és un regal. Un any més, la llotja ubicada al Museu de la Pell es converteix en l'espai relacional acollint professionals acreditats i un seguit d'activitats d'interès pel sector. Quan no hi ha programació, aquests es troben a la mostra Pro Catalan Arts, un espai dissenyat per fomentar la relació, les reunions, les trobades informals i el debat. És un espai on hi ha de sorgir moltes altres coses. És posar aquella cara doncs, a aquella persona que t'ha escrit un correu i que no li donen la resposta. És també buscar la manera de programadors de conèixer nous projectes, noves creacions i poder fins i tot finançar, per què no, i ajudar a la coproducció d'aquests espectacles perquè arribin a la seva realitat. Per les companyies és un espai doncs, d'atrevir-se a contactar amb aquell programador i presentar-li aquell nou projecte que té entre mans per tal que pugui ser viable. Enguany la mostra Igualada ha rebut 791 sol·licituds de companyies, de les quals la direcció artística n'ha escollit una trentena.